m'ha passat de gent que o ha vingut a veure projeccions o coneix el projecte i em diu, hòstia, tia, què fas, saps? O sigui, què estàs posant aquí? Tinc la sensació de controlar-ho molt bé, saps? De saber molt bé quin és el material que explica coses que són, això que et deia abans, transportables, saps? És a dir, que hi ha uns elements, hi ha unes imatges, hi ha uns textos que jo puc posar, que són una petita part del que em passa a mi, una molt petita part, però que sí que són una via de comunicació i de comunicar coses que normalment no estan aquí, que normalment no les veu, o sigui, que sí que hi són, però que no en parlen, que no en parlem, que no es pregunten, que no es responen, i que, bueno, que són aquestes coses que deixen ferides, saps? Per mi és molt important entendre que això no és la meva vida, sinó que jo utilitzo uns punts que formen part de la meva vida, però que són els punts que no són els de la Tanit plana, que són els que són compartibles. Quan tinc resposta de gent que no conec, per exemple, me n'adono que he tocat punts que sí que són importants per la gent, però al rebre aquesta resposta moltes vegades em sobrepassa a mi. M'agrada, perquè és com un far de dir, vale, rebut, saps? És com la senyal de fum de... Sí, aquí estem i ens ha tocat, però bueno, ja tinc bastant amb el meu. Saps què et vull dir? O sigui, que moltes vegades la gent fa un... Bum! I et queda allò que dius, hòstia... I això em passa amb tots els projectes, Entenc que és la matèria amb la que treballo.